vespre, Unió Mallorquina celebrarà un congrés de refundació dia 17 d'abril. D'aquí uns minuts anirem a la seu de la formació política per ampliar la notícia que s'acaba de conèixer ara mateix. I avui de matí, Maria Antònia Monà ha demanat comparèixer de forma voluntària davant el jutge del cas Maquillatge. L'expresidenta del Parlament també ha sol·licitat la baixa temporal d'Unió Mallorquina, mentre Miquel Nadal ha comunicat la seva voluntat de donar-se de baixa definitiva. La dimissió de Monà s'ha fet oficial i al Parlament i en el plenari de la setmana que ve s'escollirà el substitut. Fins i llavors, la vicepresidenta primera, la socialista Aina Rado, en serà la presidenta. Avui ja ha dirigit el plenari. És dimarts, 2 de març, i aquestes són altres notícies d'interès. 560 persones trobaren feina el mes passat a les Balears, però encara hi ha 90.000 desocupats. Per segon mes consecutiu, les Illes són l'única comunitat on baixa l'atur. En el conjunt de l'Estat s'incrementa. El govern adquireix noves unitats elèctriques per reforçar el servei ferroviari de Mallorca per un valor total de quasi 22 milions d'euros. Tira-sec s'enfonsa. El nucli d'Hortals de Ferreries ha resultat afectat per les pluges de les darreres setmanes. Han provocat un moviment de terres amb nombrosos danys materials. Els clivells a les cases i a la carretera han obligat a tallar l'accés. El vent d'esports, com va, com anar amb els dos dies de descans al Mallorca, s'han vist alterats per la possible sortida de Julio Álvarez. El Deportivo de la Corunya s'ha llançat a la contractació del migcampista abans que es tanqui la seva renovació amb l'entitat balear. El futbolista té ara 3 mesos per decidir on vol jugar la temporada que ve. En bàsquet, demà hi ha Lliga, el Vila Menorca i el Bàsquet Mallorca juguen a casa i necessiten la victòria. I d'aquí uns minuts coneixereu els dos atletes balears que representaran les Illes al Mundial de Doha. Ells són l'Eivissant Felipe Vivancos i el mallorquí David Bustos. Després ho veureu.